Pensada en quants anys fa que estic treballant amb la mosca al vinagre, doncs jo vaig començar a treballar amb la mosca al vinagre quan vaig fer la meva tesi, i això deu ser ja l'any 82. Sí, de fet, la mosca ha estat l'únic organisme model amb el que he treballat. Com dic, vaig començar a fer la tesi amb ella i fins ara és l'organisme que he estat fent servir per la meva recerca. La veritat és que no he tingut necessitat de canviar d'organisme model. Les preguntes que m'he anat fent, que han anat canviant al llarg de l'any, dels anys, sí que les he pogut seguir amb la mateixa eina i, per tant, de moment segueixo treballant amb aquest organisme que té l'avantatge que me'l conec bastant bé ja. Moltes. Una d'elles és quant de semblants som en moltes coses els humans amb les mosques. Coses que un pensaria amb les mosques no podria estudiar mai, doncs ara es pot estudiar amb les mosques des del càncer fins a la diabetis. O sigui que moltes sorpreses.